Juga el Getafe, pressiona el Barça, talla la pilota Deco, Deco l'envia cap a la dreta per Xavi, assistència de Xavi, més cap a la dreta per Messi, Messi, encara Messi, gol, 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 increïble, increïble, no m'ho puc imaginar, no m'ho podia imaginar, no ho he vist mai això, no ho he vist mai, increïble.